També es troba en males condicions l'estadi Lluís Sitjà. El govern assegura que pagarà un màxim de 18 milions i mig d'euros per la seva compra. De moment, Cort l'ha tatxat en uns 15 milions d'euros, però els qui l'han de vendre, els propietaris, ja han dit que en reclamaran el doble. Així tot, les dues administracions volen deixar-ho lligat abans d'acabar la legislatura. Així s'inicien les negociacions per adquirir els terrenys on es construirà el recinte firal. Segons la consellera de Comerç i Indústria, Xesca Vives, l'opció de Sant Bordoi va ser la millor presentada en un concurs, però després de conèixer un informe de l'Ajuntament de Palma sobre els avantatges de fer-lo al Lluís Sitjà, va canviar d'opinió. Vives desmenteix la falta de sintonia entre les dues administracions. Ja. Avui nega absolutament de manera taxativa i rotunda. Sempre hem anat de sa mà i quan s'aconseguiria va dir que Sant Bordoi era la mateixa millor opció, era dins el context del concurs. Nosaltres tenim la sort de no tenir un govern que se desperta un dematí i decideix ubicar un recinte firal o un indret de ciutat, com us va passar amb el metro. Tenim la sort de tenir un govern autonòmic que quan cerca un indret per ubicar un recinte firal consulta a l'Ajuntament.